Moltes gràcies, presidenta. Efectivament, abans, quan s'ha comentat que es retirava una proposta, pensava que es referia a aquesta, per motius obvis, no? I llavors la companya m'ha dit no és la que portes tu. Que estrany, perquè realment la que porto jo és un dia, com molt bé ha explicat el diputat, per retirar-la per no caure a l'esperpent. Crec que en aquest sentit subscric absolutament totes les paraules que ha dit. Efectivament, es poden acatar les sentències i agafo aquest fil i a la vegada dir que no es comparteixen, criticar-los i intentar fer una crítica fins i tot dura per tal de millorar la societat. Només faltaria, aquesta és la nostra funció aquí. I en aquest cas, sincerament, el nostre grup s'ha manifestat en termes molt durs contra aquesta sentència. Potser cal dir, perquè ha explicat el diputat, ho ha vestit de greus gravetats. Cal explicar el que estem parlant. Estem parlant que el president Puigdemont tingui escolta. I s'ha acusat, s'ha condemnat l'exconseller per una prevaricació quan la prevaricació, en principi, el que ataca i el que vol prevenir és el normal funcionament d'una administració pública. Per tant, clar, aquí ja xoquen i totes les neurones ballen. Un conseller d'Interior que procura que un expresident, que per cert, de qui sol rebre més atacs, almenys allà a Brussel·les, és del diputat Herman Tertsch de Vox, que només perquè li ronda aquest diputat per allà ja mereixeria tenir escolta. Crec que això ningú li ha d'estranyar. I tots coneixem que hi ha hagut casos, episodis allà on s'ha patit insults, increpades, i fins i tot recordo una escena allà on se li va fer un petó amb una bandera espanyola amb una certa coacció. Aquests episodis, evidentment, algú de la rellevància d'un expresident de la Generalitat, és evident que necessita aquesta escolta. I el senyor Marlaska encara està esperant, pel que es veu, un informe dels advocats de l'Estat, perquè del 2018 cap aquí es veu que no han tingut temps d'analitzar-ho, valorar-ho, i encara estem així, i esperem que tot això es resolgui ben aviat. I clar, i ens venen a donar lliçons d'això, com dic, un dia com avui. I bé, aquests són els titulars d'avui, senyors. Interior va investigar l'exfiscal cap de Lleida i de Catalunya, Martín Rodríguez Sol. Titular d'avui. Interior va investigar el fiscal en cap de Catalunya i l'empresària Sol d'Orella. Titular, aquest concretament és d'ahir. En el cas de la policia patriòtica, indagacions, també absolutament il·legals, irregulars, contra Mas, la seva família, contra Esquerra Republicana, Trias o la Sagrada Família. Aquesta és la imparcialitat que suposo que vostès pregonen. La trama d'Interior va intentar implicar Trapero en una causa sobre drogues. També avui. La policia patriòtica va extorsionar els dirigents del Banc Privat d'Andorra per obtenir informació sobre el compte dels Pujol. I els pregaria que escoltessin els àudios que avui també estan corrigent. La policia patriòtica remitió al govern de Rajoy 34 investigacions de càrrecs catalans i les seves famílies en any i mig. Notació d'avui. Un entramat d'empreses amb negocis arreu del món va financiar l'Operació Catalunya. També un titular d'avui. I clar, què ens trobem davant de tots aquests titulars? Doncs ens trobem d'altres titulars. Que la cúpula judicial, per exemple, en l'informe del País, al·ludeix investigar la guerra sucia a Interior, la guerra bruta a Interior, doncs perquè, esclar, sembla que fa por complir els deures d'un representant judicial en aquest sentit. Nosaltres esperem que tot això, pel bé de la societat, acabi on ha d'acabar, que és donant comptes al senyor X, el senyor Rajoy, i el seu estimat Jorge Fernández Díaz en els tribunals, a part que s'aclareixin totes
les responsabilitats. I dir que en tot això el que s'està produint és verdaderament moltes penes, i acabo, presidenta, d'inhabilitació. En aquest sentit, l'editorial del Punt d'avui és magnífica. Allà on l'únic que es persegueix és això, procurar la inhabilitació de polítics, d'activistes, i no tan sols això, sinó inclús fiscals que intenten tirar endavant la seva tasca, acabo, presidenta, i que en algun moment semblaven o eren un obstacle. Per acabar, dir-li, senyor representant de Vox, i també que els Reis Mags d'Orient han deixat a casa meva per vostès un llibre, que és un llibre molt conegut, que és de Damià del Clot, L'Aufer, l'estratègia de repressió contra l'independentisme català, que els hi faig entrega, els hi faré entrega ara, i en fi, que és per vostès, i espero que el madurin i el reflexionin. Moltes gràcies. Moltes gràcies.